Sí, sí, perquè ja ha sortit. Encara era... Benvingudes i benvinguts a l'acte de celebració del 20è aniversari de l'AMTU, l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà. Precisament aquest dret que té la ciutadania, tots els ciutadans de Catalunya han de poder fer. Des de l'AMTU tots aquests 20 anys. Felicitar-vos. La pot mirar un moment aquí, no?
esperem que hagi gaudit del sud de la Catalunya.